Proves Pau 2020, juliol, qüestió 3. Ens donen una reacció, ens diuen que posem en el reactor una quantitat d'hidrogen, brom i bromur d'hidrogen. I ens diu que com afectaran els canvis que proposem a continuació, en l'apartat A, B, C i D, com afectaran a la quantitat d'hidrogen que hi ha. Anem a per l'apartat A. Sempre utilitzarem el principi de Letelier per a justificar aquests apartats, que diu que quan es produeix una pertorbació, el sistema evolucionarà de forma que modifique o contrarreste aquesta pertorbació. Apartat A. Si augmentem la temperatura, què passarà a pressió constant? Intentarà el sistema contrarrestar aquesta pertorbació absorbint la calor i evolucionarà cap al sentit de la reacció endotèrmica. Com la reacció directa és exotèrmica, pel signe negatiu, evolucionarà cap a la reacció inversa, és a dir, cap a la formació de reactius. Per tant, la quantitat d'hidrogen format augmentarà. Apartat B. Què passarà si posem més producte, més bromur d'hidrogen? Amb el mateix principi de Letelier, el sistema evolucionarà per a contrarrestar aquesta quantitat. Per tant, evolucionarà cap als reactius, augmentant la quantitat d'hidrogen. Apartat C. Si augmentem el volum del recipient a temperatura constant. En augmentar el volum, la pressió disminuirà i evolucionarà evolucionarà de forma que contrarresta aquesta disminució de pressió. Però com els productes i els reactius teniu les mateixes quantitats de molècules, 2 als reactius i 2 als productes, el sistema no canviarà. La quantitat d'hidrogen no canvia. I per últim, apartat D. Si posem més brom, el mateix evolucionarà de forma que contrarresta aquesta quantitat de brom i evolucionarà cap als productes i consumirà també hidrogen, per tant, disminuirà la quantitat d'hidrogen disponible.